Atenció, en aquest vídeo es mostren imatges que poden ferir sensibilitats. No estem parlant de la sang menstrual, ens referim als verdaders impactes ambientals, econòmics i socials dels productes menstruals d'un sol ús. La menstruació forma part de la vida de més de la meitat de la població. De forma més o menys regular, les persones que menstruen ho fan durant un quart de la seva vida, aproximadament cada 28 dies i durant 4 dies de mitjana. Recollir la sang menstrual és un gest bàsic, quotidià i popular. Productes menstruals d'un sol ús, com compreses, slips i tampons. Es calcula que una compresa convencional podria tardar al voltant de 500 anys en descompondre's. Bona part de les compreses i tampons que hem usat en algun moment segueixen existint en algun lloc del medi a dia d'avui. Amb informació i opcions reutilitzables podem viure la menstruació sense generar residus en productes segurs, justos i circulars. És moment de canviar les regles. Tinc curiositat per veure això de Protective Skirt. El primer que hem de tenir en compte a l'hora d'entendre els impactes dels productes en el medi ambient és la seva composició. El 90% d'una compresa és plàstic, principalment polietilè i polipropilè, tot i que també poden contenir cotó, generalment no orgànic, fibres de cel·lulosa, polímers superabsorbent, adhesius, emulsionants i hidratants, entre altres substàncies. Els tampons també poden contenir plàstic. El nucli dels tampons està fet de cotó i raió, generalment, tot i que també poden venir embolcallats d'una pel·lícula de plàstic, de polietilè o polipropilè, i amb aplicadors de plàstic dur, inclús en el fil dels tampons també s'hi pot trobar plàstic. A més, també s'han detectat quantitats residuals de substàncies tòxiques, com ftalats, bifenols, estirè o inclús residus de pesticides. L'extracció de les matèries primes, la fabricació i la distribució dels productes menstruals d'un sol ús poden generar greus impactes ambientals i poden contribuir a l'exhauriment dels recursos naturals. La petjada de carboni associada als productes menstruals d'un sol ús per una persona al llarg d'un any s'estima que és de 5,3 kg de CO2 equivalents. Un dels principals impactes dels productes menstruals d'un sol ús és la gran quantitat de residus que generen. Es tracta de productes amb una vida útil molt curta i que, degut a la seva composició, el reciclatge és molt difícil actualment. Majoritàriament aquests residus acaben en abocadors o en incineradores, però en els pitjors dels casos, quan són llançats a través dels vàters, poden afectar el clavegueram i acabar contaminant a mars i oceans, així com afectant els organismes i els ecosistemes. Els fabricants de tampons i compreses d'un sol ús no estan obligats a desglossar la composició dels seus productes. De fet, s'han detectat substàncies tòxiques derivades de processos en la producció i manufactura dels productes. Alguns d'aquests tòxics són reconeguts com disruptors endocrins i poden estar associats a problemes en la salut de les persones, com ara desordres reproductius, disfuncions hormonals o càncers. S'ha estimat que de mitjana una persona menstruant utilitza al voltant de 400 productes d'un sol ús en un any. Això suposa una despesa del voltant de 125 euros anualment o el que és el mateix, gairebé 4.500 euros al llarg de tota la seva vida. La pobresa menstrual existeix i existeix aquí a Europa. De fet, s'ha calculat que gairebé una de cada 5 dones tenen problemes per pagar mensualment els productes menstruals bàsics d'un sol ús. Els beneficis econòmics de les opcions reutilitzables no són gens menyspreables al llarg de la nostra vida. De fet, per una persona que practica el sagnat lliure, menstruar no li suposa cap despesa. En molts casos, darrere dels productes menstruals reutilitzables, com ara les compreses de roba, trobem petits projectes d'emprenedoria que afavoreixen l'economia local i que també transmeten valors positius, tant per les persones com per la societat, com ara la normalització de la menstruació o la reconciliació amb el propi cos i el cicle menstrual. Els productes menstruals són un dret bàsic de les persones, per això demanem polítiques transformadores.
l'eliminació de tòxics i substàncies químiques perilloses per la salut i el medi ambient. Alhora, els fabricants de productes menstruals d'un sol ús han de ser els responsables d'assumir els costos de la gestió dels residus i no les administracions o la ciutadania. Reducció o eliminació de l'IVA sobre els productes menstruals, considerats un dret bàsic per a les persones menstruants. Major disponibilitat de productes menstruals lliures de tòxics i reutilitzables, per tal d'afavorir l'accés de les persones a aquest tipus de productes i alhora incentivar l'emprenedoria amb marques més pròximes, responsables i sostenibles. I sobretot, mitjançant programes d'educació menstrual que trenquin amb l'estigmatització de la menstruació. Permetre la informació és necessari perquè les persones menstruants prenguin decisions conscients i puguin triar opcions més respectuoses amb els seus cossos i el medi ambient.